Començarà. Posa't aquí, que tu ets És l'altre. al costat d'Ester. Què tal? Que no hi era, Mohamed? Com va? La... Sí? Oi! Què? Com va? Avui que és quan tenim el pica-pica i tot. Doncs bé, comencem. Si teniu el llibre hem dit que millor, perquè si no ja te poses en algú o això. Perquè clar, són 23 històries curtes, i serà... 24. Sí, no podrem parlar de tot, Porta la 20, la 20. també. La 20, que aquí És també que m'han totes de tenen el deixar. seu copet de gràcia. Sí. En Roc no està malalt. Porta la mare el nen al metge, claro, i allí es troba la gent a la sala d'espera, un home gran, una noia amb l'ull tapat i una altra noia amb el braç enguixat. I, claro, i tots allí tranquil·lets esperant el seu torn. I claro, el nen pues, no parava d'incordiar i arriba un moment pues, bueno, pues, que ja sí que tenien que esperar-se hasta que toqués el seu torn, no? Però quan surt la metgessa per a dir al metge a veure qui li tocava el següent, pues, els altres que anaven davant per no tornar a veure i aguantar el nen pues, van dir no, passa tu davant que així ja estem més que farts de la teva incòrdia, no? Hi ha un moment que diu, m'encomanaràs, en una de les històries, m'encomanaràs una malaltia, encomanar, que nosaltres no diem encomanar, nosaltres és encomanar... Apegaràs. Metràs. Transmetràs una malaltia, nosaltres encomanar, que ho diem, he encomanat un pastís per a l'aniversari, no per encarregar. Llépol. Però no... Ara, que època és? Llépol, sinònims de llépol. Sinònim de llepó. També podria ser... Llaminer. Una persona goludeta també a l'hora de ser llepol. Goluda. Sinònim de I si llepó menjaran vol tot dir... el pastel i no pensaran en nosaltres. Però això és un llepol? És el que... A veure, jo... És com el xiquet, que no es pot acabar les bajoques, però el iogurt sí. Sí, exacte. Llepol, ets un llepol? Llepol. Ets un Però llepol? només vols menjar el que et ve de gust. Vull dir, què és el que no volien? Los pèsols? Allò de la mitja botella plena o la mitja botella buida, no? Hi ha una dominació, no sé si és mundial també, del nord al sud, perquè aquí, pues, als exàmens també, pues, tu tens que adaptar el teu llenguatge que és d'un territori tortosí, per exemple, que és una zona de transició a la barcelonès. No tens que dir, pues, alhora no tens que parlar en això de pos, no, tens que utilitzar el doncs, o llavors, pues, en l'ús de odio també, pues, és a la manera del barcelonès. Espereix, per exemple, entre cometes, a nosaltres com immigrants, que vivim aquí a aquest territori. Clar, sentiu la llengua del carrer i és la que Sí, del carrer. I això del barcelonès del nord és una mica difícil.